I ara sí, tornem fins a la Casa dels Entremesos de Barcelona per veure la tradició de la carassa, una carassa que en breus minuts sortirà al carrer a treure carmels per la boca. Aquesta carassa la va fer el solsoní Manel Caserres l'any 88. De tradicions de Nadal s'han perdut moltes. A la Casa dels Entremesos de Barcelona dorm la carassa, un símbol inequívoc del Nadal català. La carassa surt pels carrers barcelonins els dies de la Fira de Santa Llúcia i ara és mòbil i es passeja per la fira. De carasses n'hi havia per tot Catalunya, Arenys de Munt, Manresa, Vilafranca del Penedès, Mataró o Vilanova i la Geltrú. I ja només a Barcelona n'hi havia 4, la més coneguda, Santa Maria del Mar, i la de la Catedral, que era del segle XVI. La carassa es situava sota de l'orgue de les esglésies i el mateix organista accionava el mecanisme que feia moure els ulls i que vomités carmels per la boca. Els nens es col·locaven sota de l'orgue i recollien avellanes, llaminadures i castanyes. L'única carassa que queda en aquesta situació és la de Sant Joan de Perpinyà, a la Catalunya Nord. La tradició de la carassa va començar fa anys a la ciutat de Barcelona i actualment s'ha recuperat per la Casa dels Entremesos i traiem la carassa, que és aquesta bèstia en forma d'àrab que treu la llengua i va movent els ulls. Els nens llavors han d'anar demanant carmels a la carassa i a mesura que li van demanant doncs, els hi va escopint carmels. Passem tot el que és al voltant de la Fira de Santa Llúcia i els carrers de l'antiga muralla de Barcelona i ens anem repartint cada dia festiu de la setmana, doncs va apareixent la carassa i anem traient de figurar diferents colles de les entitats. Consta de dues peces, una peça per la qual aboca els carmels que li demanen els nens i després hi ha un altre mecanisme que el que fa és que va movent els ulls per anar seguint els nens que li demanen els carmels. Home, és algo molt emotiu, no? Primer perquè és una cosa poc coneguda que als nens encara els fa molta il·lusió i segon per veure doncs, tota la gent com s'aboca per veure i com conèixer una miqueta més tota la cultura popular catalana. Del dia que vomitava la carassa n'hi ha diverses hipòtesis i els entesos no es posen d'acord. Si bé Joan Amades, l'artífex del costumari català, assenyala la nit de Cap d'Any, Bassegoda i Nonell parla del dia dels innocents i Aureli Capmany ho situa la nit de Nadal abans de la Missa del Gall. El que sí que és ben cert és que durant els anys 50 i abans de la Guerra Civil les carasses a Catalunya es van anar oblidant i suprimint pel soroll i el xivarri que produïen a les esglésies. I ara han quedat relegades a l'ornament, o com aquesta, a reformular-se i sortir al carrer tot alegrant la Fira de Santa Llúcia i fer saber a tothom que el Nadal no és Pare Noel, Santa Claus i mitjons a la xemeneia, sinó que és Tió, Reis Mags, el Quinto, el Fanalet, pessebres i també, com no, les carasses.